Hola a totes i tots, el meu nom és Almudena Puigol Serrano i soc veïna d'Alcàsser, del poble del costat. En primer lloc voldria donar les gràcies a l'Ajuntament de Picassent, en concret a la regidoria d'Igualtat, per esta campanya tan xula i jo crec que tan necessària, te'n podria dir mil, per visibilitzar totes les dones escriptores més enllà del món de la literatura, intentar visibilitzar-les per tot arreu. Així que vaig en les gràcies per davant. La veritat és que el meu camí com a escriptora comença en 2012, quan un amic va comentar amb Manel Alonso i Català, gran poeta i escriptor valencià, que aleshores treballava a l'editorial Xermania, que m'agradava escriure i que tenia algun grapat de poemes escrits, i entre els dos em van convèncer per tal que li enviara els poemes a Manel i dir-me si eren publicables o no. Tot això, en qüestió d'un any, es va convertir en el meu primer poemari publicat a l'editorial Xermania, i després, allà pel 2015, de la mà, en este cas, d'Antoni Martínez Bonet, també poeta i escriptor valencià, vaig publicar el meu segon poemari en l'editorial Neopàtria, on també vaig publicar el tercer. I pel moment seguís treballant en esta editorial. Com vos he dit, tinc 3 publicacions. El primer poemari, que es diu Paraules que mosseguen la nit, en l'editorial Xermania. I aquest llibre, aquest poemari, com diu alguna escriptora famosa, té la màgia de totes les coses que ocorren per primera vegada. I a més parla d'això, parla de les primeres vegades, de les primeres experiències al voltant de moltes coses. Parla de les primeres estimes, dels primers amors, parla de les primeres decepcions, parla dels primers forts records, parla dels primers cops durs que et dona la vida, i per tant jo diria que és un poema de les primeres vegades. El segon poemari ja està editat a l'editorial Neopàtria dins de la col·lecció Mare Nostrum, on tinc la immensa sort i el privilegi de publicar junt a autors com són Manel Alonso i Català, com són Josep Lozano, com és Txelo Llopis, grans autors ja consolidats dins del món de l'escriptura en valencià. És un poemari escrit en prosa poètica i és un únic poema dividit en 4 parts i està contat, com vos he dit, en prosa poètica. I l'últim poemari més recent és de 2018, també està editat a Neopàtria i dintre de la mateixa col·lecció. Es diu 32 maneres de dir adeu i recull poemes que parlen sobre les diferents maneres que tenim d'acomiadar-se. D'acomiadar-se de records, d'acomiadar-se de persones, d'acomiadar-se de llocs, o fins i tot de no poder acomiadar-se, no? De les coses que ja no tenen tornada enrere. Els 3 poemaris, si vos interessen, i per a mi seria un plaer que podreu llegir-los, podeu trobar els 3 a l'editorial Neopàtria, bé en versió digital o bé en paper. M'agradaria recordar-vos una última coseta. Jo també te'n podria dir mil. Participa d'esta campanya i ja sabeu, a llegir a moltes dones escriptores. Bye everyone and cut!
Soc Fanny Grande, soc escriptora i crec que escric des que tinc 11 o 12 anys. Tinc llibretes i diaris escrits des que era molt menuda i crec que he sigut escriptora tota la vida. Us vaig a presentar este llibre, en part La becadeta i el patriarcat. Està en part, que està més major perquè en este llibre ja té 11 anys, i jo estic especialment orgullosa de la portada que ha fet Ramon Pla, que és l'il·lustrador sempre dels llibres d'Empar. Este és el llibre que a hores d'ara estaria presentant en la Fira del Llibre de València i és el llibre que potser estaria ara presentant-vos ahir en directe i estic molt orgullosa del resultat. Mireu la portada d'entrada, com si fos un titular de premsa, no? Que ha de resumir i captar el contingut del reportatge. Doncs la portada és com una declaració d'intencions del llibre, del personatge, l'estima que té el personatge per els llibres, què signifiquen per a ella els llibres. De fet, està baix un arc fet tot per llibres. La samarreta, no sé si mireu, que fica llegir en fa lliure, que és com el seu lema de vida, en part. Sempre que té algun dubte o algun problema, va a la biblioteca a buscar un llibre, bé, primer berena i menja una magdalena de xocolata i després ja se'n va a la biblioteca, que és un llibre que tanca la trilogia d'Empar, que va començar quan Empar tenia 9 anys i era una xiqueta que volia ser fallera major infantil. És molt divertit el joc de paraules del patriarcat i el patriarcat. I no us puc contar molt més d'aquest joc de paraules perquè realment és aquest malentès que té ella quan escolta aquesta paraula, doncs és el que fa que l'acció avanci. Empar escolta un dia que una dona no ha pogut ser presidenta de govern per culpa del patriarcat. I ella se queda en aquesta paraula. I ahí comença a investigar i a buscar informació que li ajudi a entendre per què una dona no pot ser presidenta de govern per culpa d'un patriarcat. Per això us dic que no us puc contar molt del joc de paraula perquè és el que dona sentit a tota la trama. Però sí us puc dir que hi ha protagonistes nous que són els que ajuden en part d'alguna manera a dur endavant l'acció. M'agrada especialment com ha quedat perquè hem incorporat personatges, com sempre, del món de la realitat, però hi ha 2 dones que per a mi són un regal que estiguen al llibre. Només us diré que una és Patricia Campos i una altra és Estefania Navarrete, que sé que les conegueu a les 2. Doncs imagineu-vos com és poder comptar amb aquestes 2 dones referents dins d'esta història. Només vos mostre la il·lustració on estan elles 2. Mireu-les. Estefania Navarrete, comissària de policia de la policia local de València i a més coordinadora del grup Gamma, que sabeu que és la unitat d'elit que tenim a València que estan acompanyant a les dones en situació de maltractament, i Patricia Campos, que va ser la primera dona que va pilotar un avió a l'Armada Espanyola, que se'n va haver d'anar de l'exèrcit perquè patia assetjament i que ara és una reconegutíssima entrenadora de futbol professional, comentarista esportiva i també té una ONG a Uganda. Aquestes 2 dones tenen un paper extraordinari dins del llibre. A més, com que el llibre és teatre, igual que els altres 2, doncs en la representació, si feu alguna representació del llibre, veureu com queda de màgic la seva presència, perquè és que no puc dir res. El que sí que us dic és que el llibre tracta sobre la igualtat, que és l'argument que vertebra tota la història. En part s'adona que als patis dels col·legis de vegades passen coses que del tot no estan ben bé, com que xiquets pensen que jugar amb xiques és un rotllo o les xiques pensen que jugar al futbol és sols per a xics. Doncs descobreixen aquestes cosetes que també cal parar atenció, perquè de fet el llibre naix d'una anècdota que em va passar a mi en un centre educatiu en un taller que vaig fer. Aleshores el llibre té una veritat, no? Té una veritat que jo he convertit i aquesta veritat l'he convertit en una obra de teatre, en una oportunitat també per a dialogar després allà on estiguen llegint el llibre, per a dialogar sobre igualtat, que és al cap i a la fi el tema que vertebra el llibre. Sí que us dic que el final és molt emocionant, moltíssim, ja ho veureu, molt emocionant, perquè com que era el llibre que tancava m'he permès fer com un regal, no? Un tribut a moltes dones,
i venint, com venia de presentar el programa Valentes per a Punt, aquesta sèrie documental per a rescatar dones oblidades de la història, doncs m'he donat el gust com a escriptora de fer un final molt emocional. La veritat és que recorde escriure el final amb moltíssima emoció. Us convido a llegir-lo per dos motius. Un, per a que el gaudiu i perquè m'agradaria que el llegireu, i dos, perquè tinc moltíssima curiositat per saber què us ha semblat i per conèixer la vostra opinió, perquè sempre dic que escriure és un acte molt solitari i en un personatge que has creat i que va creixent, doncs sí que m'agradaria saber què us sembla estar en part de 11 anys i de moment no escriure més d'en part en format teatral. Doncs moltíssimes gràcies a la Regidoria d'Igualtat per convidar-me a guaitar a esta finestreta, que és l'única que tenim ara, però és molt valuosa perquè podem estar en contacte, i per favor convideu-me a anar al vostre poble perquè jo vull anar i vull que veure-vos i mirar-vos, i ara estic mirant ahí un foraet com si estiguera boja així parlant de la soledat de ma casa del confinament, i això ho trobem molt a faltar, trobar-me amb els lectors i les lectores d'Empar, o sigui que per favor convideu-me que aniré. Hola a tots i a totes, soc Sandra Capcir i soc una de les autores del llibre Dones valencianes que han fet història. Estic encantada i contentíssima de participar d'aquest projecte de la Regidoria d'Igualtat de Picassent, amb la que tinc una vinculació molt especial pels anys que com a periodista vaig estar treballant també a Ràdio LOM. Avui em toca parlar de dones valencianes que han fet història, que és molt més que un llibre per a mi. És un projecte que va néixer de la mà de la meva companya Maria Viu. Quan vam decidir-nos a fer dones valencianes que han fet història, les dues treballàvem a Edicions Bromera, jo com a comunicadora i ella al departament didàctic, i això va facilitar moltíssim que poguérem llançar aquest projecte. Quan estàvem a l'editorial veiem passar, no era l'inici del boom de tota una sèrie de llibres, de projectes, de moviments que volien fer visible el treball i la trajectòria de moltíssimes dones, però tot s'estava fent en clau internacional. Eren llibres meravellosos, llibres il·lustrats, i a Maria i a mi ens emocionava moltíssim. Les dues tenim una filla i les dues tenim germanes, i jo crec que això ens ha marcat moltíssim, i les dues compartíem la mateixa inquietud, i era que tot aquest moviment era i és fantàstic, però ens faltava la clau valenciana. I sempre reclamàvem la necessitat de que arribara a l'editorial, a la nostra o a qualsevol altra, un projecte que fera aquesta tasca de recuperació de dones valencianes, perquè quan estaves compartint amb la teva filla tot aquest tipus de llibres, sempre sorgia la mateixa pregunta. I què passava amb les dones valencianes? Que no hi havia cap que haguera fet història o res suficientment important com per estar en els llibres de text, en les enciclopèdies. I va ser així. A partir d'esta inquietud, un dia Maria em va agafar per l'escala i em va dir: no podem esperar més a que ningú porti un projecte d'aquestes característiques a l'editorial, l'hem de fer nosaltres. I vam pujar al despatx de l'editor, li vam presentar la idea que teníem, ràpidament ens va dir que sí, i aleshores va començar la part més difícil, però també la més emocionant. I era obrir el famós Excel que nosaltres sempre comentem, en el que anàvem anotant aquelles dones que pensàvem que eren candidates a estar en un llibre com aquest. Al final havien de ser 30, això va ser molt difícil, perquè he de reconèixer que quan vam començar a fer aquell Excel, jo pensava si n'hi hauria prou, si seríem capaços, no que no les hagueren hagut, això ho teníem claríssim, però si hi hauria documentació de suficientment dones com per a fer un llibre. La veritat és que aquesta inquietud va desaparèixer en 2 minuts, al segon dia de sentar-nos davant de l'ordinador, perquè estirant de molts fils, al final el llistat no parava de créixer. De fet, no ha parat de créixer. Continuem treballant en el projecte. I aleshores vam passar d'una inquietud de dir la vida de quantes dones estarà documentada per a poder fer un llibre d'aquestes característiques a
quina triem. Val? Aleshores van ser 3 els criteris que van tenir més pes a l'hora de fer el llibre. D'una banda, la varietat de referents. Per a nosaltres això era el més important. Nosaltres el que volíem era que les nostres filles tingueren un espill on mirar-se i on reconèixer-se amb dones de diferents àmbits, esportistes, científiques, advocades, polítiques. Volien que sobretot fora un llibre de referents i això ha sigut el principal criteri. Això què ha provocat? Doncs ha provocat que evidentment hi ha una combinació de dones que ja han fet història, que han passat a la història, però també de moltes dones actuals. Us posaré alguns exemples clars, com per exemple la pilot, entrenadora de futbol i directora de projectes solidaris, Patricia Campos. És una dona que pensem que mereix estar en este llibre perquè ha fet història i mereix ser reconeguda i sobretot les xiquetes, però també els xiquets han de conèixer la seva història. És un llibre, a més, dirigit també als xiquets. Una de les coses que sempre comentem a les presentacions, Maria i jo, és que no ens agrada gens el títol de Contes per a nenes rebels. Este llibre no és per a nenes, no és per a xiquetes. És per a xiquetes, però sobretot i també per a xiquets, perquè ells també han de tenir clar quins són els referents femenins. Quan parlem de coeducació, està molt bé tota la qüestió d'apoderament de les dones, però no ens podem oblidar d'ells. Per això ens agrada moltíssim que es treballi a les escoles i que siga un mirall, tant per a elles com per a ells. Com us deia, un va ser el criteri de varietat de referents, de dones que podrien trobar en llibres d'història més canònics, però també això de dones com Patricia Campos o Imma Ibáñez, que va ser la primera dona en posar al seu nom un taller faller d'artistes fallers. Així a València hi ha moltíssima tradició de falles i de monuments i pensàvem que era positiu que trobaren un referent d'una dona que en un món molt masculinitzat, on sempre han sigut els titulars els homes dels tallers, ella fora la primera en decidir jo soc l'artista, el taller es posa al meu nom. Casos com aquest en trobareu bastants. Després hi ha un criteri geogràfic. Volíem fugir del centralisme de tot el que es fa des de més la zona de la capital i per això hem buscat l'equilibri entre València, Castelló i Alacant, dones de les 3 províncies, i després el tema cronològic. Trobareu des de Víria Acte, que era una empresària valenciana romana, a una DJ que actualment viu d'això, de punxar en les millors sales del món. És un altre exemple de referents que volíem donar i que potser no són tan habituals. Hem disfrutat moltíssim fent el llibre, però crec que encara molt més de la segona part, de tot el que ens ha portat, de les visites a escoles, als pobles, on és fantàstic que sempre ens trobem amb gent que ens vol contar històries i anècdotes de dones als pobles que han fet coses importants. I al final, el llibre, el projecte és això, una invitació a que mirem en el nostre entorn més pròxim i a que recuperem, reconeguem i donem visibilitat a totes aquestes dones que han trencat sostres de vidre, que han anat per davant de nosaltres, però també a totes aquelles anònimes, a totes aquelles que no han sigut les primeres de res, de les que no hi ha documentació i que han quedat totalment en l'oblit. Teníem a l'hora de fer el llibre algunes històries interessantíssimes, boniques, però no documentades, de les que no podíem parlar res, perquè tot el que trobareu al llibre són apunts biogràfics, explicats de manera molt senzilla, però tot és real. Per tant, ens va fer moltíssima pena haver de deixar fora històries que havien arribat a través del boca a orella, però que no es podien documentar. Per això moltes vegades no ens hem de deixar portar o encegar per
la primera persona que va fer que està molt bé fer aquests reconeixements, així trobareu a la primera alcaldessa d'Espanya era valenciana, la primera universitària era valenciana. Però també hem de tindre un reconeixement a totes aquelles dones anònimes que no van tindre la sort de poder estar en un llibre com aquest perquè no van poder deixar cap rastre. I és un poc la invitació i la reflexió que fa el llibre, que a banda dels apunts biogràfics està completat per les il·lustracions de 4 il·lustradores valencianes fantàstiques que cadascuna amb el seu estil i a partir un poc del que explicàvem Maria i jo ha retratat a aquestes 30 dones valencianes. Per a nosaltres, com vos deia, és un projecte fantàstic que ens està permetent conèixer a moltíssimes persones i continuar augmentant aquest Excel de dones valencianes que han fet història i que l'estan fent, perquè n'hi ha moltíssimes i vos en podria dir més de 1000. Moltes gràcies. Te podria dir una